passaria si un dia s'alçarem, si trencarem els barrots, si plenarem les garrafes, els deixaríem a tots plegant garrofes, que ja és hora que deixen de manar, que la igualtat és una cosa que no cal demanar, que és per cagar-se, que és per no torcar-se, que és patriarcal, cal enterrar-se, que estic cansada de veure la mateixa escena, ell la domina ella, quin fàstic, la tele és un càstig, un món fantàstic però no sóc de plàstic, ja si estic i veig les coses clares, al tindres de pobresa si tens fills eres mare, són els speech. I aquesta cançó és d'una sèrie, una cançó de caire feminista, i ara ens ho explicarà la Laura Martínez, que avui, Laia Martínez, perdó, que avui l'hem avançat. Laia Martínez, que avui l'hem avançat la seva secció de sèries perquè ens porta una convidada. Laia, bon dia. Molt bon dia, Carles. A veure, explica'ns per què fem sonar aquesta cançó, de què és? Doncs mira, és una de les cançons de les de l'hoquei, sèrie de TV3, que tracta sobre un grup de jugadores d'hoquei que lluiten perquè no desaparegui la secció femenina del seu club. En aquest món, l'esport femení no li importa a ningú. Els homes no han de demostrar res per sortir a la tele. Per què nosaltres sí? La teva obligació com a president del club és que tinguem un entrenador. Us dic clara una cosa, és que juntes som imparables. I justament avui doncs, tenim amb nosaltres l'entrenadora de l'equip femení del Minerva. Parlem de l'actriu Iria del Río, una de les protagonistes de la sèrie que interpreta a l'Anna Ricou, jugadora d'elit i germana gran de l'Emma. L'Iria l'hem pogut veure a Mar en tiempos revueltos, Las chicas del cable o La catedral del mar. I ara, a les del hoquei, no? Exacte. Que és com es diu aquesta sèrie. Saludem-la? Sí, tant. Vinga, Iria del Río, bon dia. Molt bon dia. Hola, bon dia. Com Hola, estàs? Què tal? Molt bé, molt contenta de ser aquí amb vosaltres, compartint una estona. T'hem pillat aquests dies que estàs amb el rodatge de la segona temporada, veritat? Sí, exacte, sí. Vam començar, fa uns dies que hem començat i la veritat és que estem a tope, vull dir, és un rodatge intens i hem començat el poliesportiu de Palau, que és on rodem tot el tema dels partits i de l'esport i de més, i res, i a tope, amb moltes ganes ja que comenceu a veure el que estem fent, perquè bueno, venim amb moltes ganes. De fet, estem en un moment en què s'estrenen sèries cada setmana, si no cada dia, i per tant, resistir més d'una temporada ja és tot un mèrit, una fita, no? Avui en dia. Sí, totalment. Vull dir, jo crec que l'oferta que tenim és tan àmplia i tan variada que de sobte dius, ostres, si he de treure temps per veure tot el que m'interessa és com bastant complicat. Per això fa tanta il·lusió quan de sobte la gent t'escull, no? I escull el projecte que estàs fent i fa molta il·lusió i molta satisfacció, la veritat. I justament un projecte com aquest que aposta per donar visibilitat i reivindicar l'esport femení. Com està sent l'experiència d'estar en aquesta sèrie? I a més sobre hoquei. Exacte. Vull dir que és doble repte. Sí. Sí, és fort perquè ens ha passat molt a totes que sabíem que existia, evidentment, l'hoquei patins, que era un esport que tenia molta presència a Catalunya i de més, però el fet d'haver-nos, d'haver entrat d'aquesta manera tan profunda dins d'aquesta temàtica ha fet que anem a veure partits, que coneixem esportistes d'hoquei patins d'equips de Catalunya així més tops i de més, i la veritat és que ha sigut una experiència superbonica perquè era un esport que jo realment desconeixia des de dins i és superinteressant i te n'adones de la feina que fan aquestes noies, que són moltíssimes i s'hi deixen la pell i tenen feines a part d'això, vull dir que és una entrega brutal i és molt bonic de veure, la veritat. El rodatge divertit? El rodatge molt divertit, molt perquè som, imagina't, l'equip som 8, comptant-me a mi, més després totes les noies, ja et dic, venen moltes noies d'equips, jo què sé, del Manlleu, del Palau mateix, de Bigues i Riells, han vingut moltes noies que fan els equips contraris amb qui juguem, inclús d'alguna jugadora del propi equip, i clar, l'ambient, doncs imagina't, moltes noies juntes de diferents edats, ens ho passem molt bé, riem molt divertit, i l'equip és meravellós, o sigui que sí. Teníeu un entrenador professional, veritat? Sí, tenim l'Arnau Casanovas, que ha estat l'entrenador del femení del Manlleu durant molt de temps, i a la vegada també és actor, i va tenir, de fet, era el que feia de psicòleg a la primera temporada i tractava, diguéssim, la lesió i tot el drama i tot el secret de l'Anna. Ha aconseguit que t'agradi l'hoquei, Iria? A mi m'agrada molt, sí. Però abans no ho veies, ni de conya. No ho veia ni de conya, sincerament. O sigui, em blava el cor, m'encantaria dir-vos que sí, però és que no ho veia. Però, arrel d'això, he de dir que vam anar a veure la semifinal del Manlleu contra el Palau i el dia següent estàvem totes, cadascuna a casa seva, veient la final contra el Voltregà, crec.
i ho vam seguir com a forofes. Bueno, les del Palau no s'ho creien, en plan, en sèrio, noies, però tant us ha agradat, i és com si s'agrada moltíssim. Sí, ara ja m'he fet fan. I tens alguna anècdota del rodatge, o potser que t'hagi passat fora del rodatge, relacionat amb la sèrie? Aviam, anècdotes que m'hagin passat Que es així. puguin explicar, eh? Ja, és el que estava pensant, que es puguin explicar. Ara s'estàs traient tot allò que no es pot explicar i t'has quedat sense res. Exacte, ja ho he explicat tot, No, bueno, anècdotes, és que, clar, vull dir, caiguda de terra, imagina't, tota l'estona. Vull dir, aquests rodatges són unes risses perquè et gires i veus la Dèlia que fa ai, no sé què, pum, i cau a terra. Vull dir, caiem molt, perquè amb els patins, bueno, totes sabem patinar, Clar, però... vau haver d'aprendre molt, suposo, no? De fer Sí. d'entrenament. Moltes des de zero. Sí. Potser. Clar, o sigui, jo per exemple vaig estar... Bueno, jo la primera temporada ja veieu que tampoc patino tant, perquè estic lesionada, i al principi el meu conflicte és assumir que no tornaré a competir mai més, però tenia una escena que havia de patinar, i per mi aquella escena ja era com el gran repte de la meva vida, saps? A dir, és que ha de colar que en aquesta escena soc una jugadora d'èlit. Vull dir, clar, vaig estar un mes entrenant, saps allò, cada dia. I les noies molt més que jo, clar, imagina't. No sé, van estar un mes i pico, quasi dos, i fotent-li canya no només a patinar, sinó també a agafar l'estic, la pilota, a fer un mínim de fer creïble, no?, que eren noies que eren professionals. I llavors... Digues. Sí, perdona, digues. No, això, que relacionades amb l'hoquei, 1001 anècdotes. A nivell de caure a terra de les 1000 maneres possibles, i després a nivell de rodatge de relacions, doncs, també moltes que no es poden explicar. Un secret. Les de l'hoquei és una sèrie que va ser creada pels alumnes de comunicació audiovisual. Sí, per 4 estudiants que era el seu projecte final de carrera, i després de molt lluitar-ho i de moure i de més, doncs van aconseguir que Brutal Media i TV3 s'interessés per la idea i la van tirar endavant. I d'aquí a Netflix. Això no va dir. I Netflix, exacte. Que arribar a Netflix és com arribar a la primera divisió, no? Seguint el símil esportiu. Sí, no, clar, vull dir, és una fita molt guai, perquè d'alguna manera és com que t'obre la porta a nivell internacional, i aquesta sèrie és al·lucinant com està agradant a Brasil, Argentina, a Brasil sobretot, no? És curiós que ha pagat molt fora ja. Jo rebo missatges diaris de... De Brasil? Sí, de gent de Brasil, però gent de Brasil, a més, que t'escriuen en català, posen, diguéssim, que entra el traductor, i el que et volen escriure t'ho escriuen en català perquè els fa molta il·lusió, i t'expressen que els agrada molt la sèrie, però que sobretot els agrada sentir-los parlar en català, i dius, hòstia, que curiós, no? De dir, a l'altra punta del món, de sobte els sona superbonic el nostre idioma. I sabem per què, això? Ja hi ha tradició d'hoquei? Aviam, tant a Argentina moltíssima, i a Brasil jo crec que també, potser no tant, però Portugal, per exemple, també és un país on hi ha moltíssim hoquei patins, i Argentina també, ja et dic, Argentina també està patant, o sigui, també rebem molts missatges des d'allà. Quina passada. Sí. Molt bé. Quin creus tu que és l'èxit d'aquesta sèrie? Hi ha un component femení que és obvi, no? Ara estem en un moment en què tot el que és femení, doncs, per sort, es visibilitza molt i també té molt de ressò. Però tu quin creus que és el secret que fa que la sèrie, doncs, hagi funcionat tan bé? Jo crec Perquè, a més, si no m'equivoco, i si no em corregiu, crec que les d'hoquei venia a substituir l'espai de Merlí. Bueno, jo crec que TV3 ja fa uns anys que aposta per la fórmula gent jove. Llavors, jo crec que a més ser la substituta de Merlí, jo crec que és com seguir en aquesta línia, no?, d'oferir un contingut pels més joves, que també sigui per la resta de la família. Llavors, clar, Merlí és una sèrie meravellosa i sempre teníem aquesta cosa com de no volem comparar-nos, perquè és una sèrie realment superdiferent. L'únic que comparteix és que, bueno, sí, que és per gent jove i també per tota la família. Però, bueno, sí que TV3 ha sentat com la base de fer una ficció de qualitat per protagonitzar per gent jove, i això està molt guai. Llavors, jo crec que, per què l'èxit d'aquesta sèrie? Jo crec que, per una banda, hi ha una cosa que s'ha donat, i és que entre nosaltres, entre aquest grup de noies que s'ha creat aquesta història, ens portem molt bé, realment. O sigui, hi ha com una connexió superbonica. I això traspassa la pantalla. Sí, aquest projecte ha sigut una excusa per conèixer-nos com a persones i també per viure les nostres pells coses que als personatges els hi passen, i compartir moltes vivències, i ha estat una experiència entre dones de sororitat i d'escolta molt bonica.
Llavors jo crec que això, d'alguna manera, traspassa, saps? I veus la sèrie, més enllà de veure unes trames i una sèrie, veus unes mirades, veus una química. Jo amb la meva germana, amb la Dèlia Rufao, amb la que fa d'Emma, hem establert una relació superbonica i de sobte, sense voler, no ens hem adonat i hem anat forjant una relació a mesura que anàvem rodant. Llavors aquestes coses a vegades passen, que la línia entre la ficció i la realitat doncs es va desdibuixant. Que és molt bonic. Sí, molt, la veritat és que sí. De fet, això m'ho explicarà la Laia, la Iria, a banda del seu projecte a la sèrie, també té projectes al cinema, no? Sí. El increïble fin de menguante, no? Exacte, sí, aquest any he estrenat la meva primera pel·li, que ha estat aquesta, com a protagonista, i estic molt contenta, la veritat, perquè és un projecte de pel·li indie, és a dir, petit, baix pressupost, òpera prima d'un director molt jove, però ha tingut una acollida molt, molt maca i a la gent li ha agradat molt i estic molt contenta amb la feina que he fet perquè era un repte bastant difícil, però estic contenta amb el resultat i bé, ha estat una experiència molt única. De fet, ara segurament tornarem a estar programats uns dies al Cinemes Texas, que ja ho anunciaré per xarxes socials, perquè hi ha molta gent que m'escriu de quan podré veure la pel·li? I dic, doncs mira, de moment està filming i en breus estarà al Cinemes Texas. Perfecte. Això també m'ho apuntaré jo, que la vull veure. Que bé, genial. Iria, quines sèries veus tu? Perquè aquesta és una secció de sèries. Ah, sí, eh? Ah, que guai. Però encara que sigui d'un altre canal, d'una altra emissora, o si és de TV3, de Televisió Espanyola, el que sigui, t'has de mullar una mica. Quina sèrie veus? Moltes sèries de molts llocs diferents. Jo ara, per exemple, l'última sèrie que he vist ha estat... vaig veure Big Little Lies d'HBO. Va agradar? Em va agradar moltíssim. A mi també. Molt. La segona també, l'has vista? Sí, he vist la segona també, amb aquesta aparició de Meryl Streep meravellosa. Sí, fantàstica. I sí, m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim. Després, a veure, la meva sèrie, diguéssim, la meva sèrie preferida de la vida, que soc bastant friqui d'aquesta sèrie, que d'alguna manera em va canviar, no vull dir la vida perquè sona molt dràstic, però sí que em va fer com un clic a dins, que em van passar moltes coses, va ser la de Six Feet Under, que és a 2 metres bajo tierra. Ah, sí. A 2 metres sota terra. N'hi ha que me n'han parlat molt bé i no he aconseguit veure-la mai. Però tothom en parla molt bé. És una sèrie que es va estrenar ja el 2001, vull dir, és una sèrie que ja té uns anys. Sí, el 2016 ja és antic, 2001 ja és la prehistòria de la sèrie. Amb el protagonista de Dexter, em sembla. Exacte, sí. I la sèrie és una meravella. A mi, no sé, em va volar el cap. Em va agradar moltíssim. I a partir d'aquí vaig començar com a aficionar a veure sèries. I després he vist, no sé, Breaking Bad, totes les 6 sèries que ho han patat més, les he vist quasi totes. Tu ets d'aquestes persones que torna a veure les seves sèries preferides? La veritat és que repetir una sèrie no ho he fet mai. Six Feet Under és una que m'agradaria fer perquè em va fascinar tant i el viatge va ser tan increïble que... Doncs no la tornis a veure, doncs. Penso que és com si volguessis tornar a néixer, no? Dius, no pots tornar a néixer, avui la vida és una, no? Doncs ja està. Ja l'has vist una vegada, ja has fet l'aprenentatge una vegada, potser ho hem de deixar aquí, saps? I hi ha tantes sèries que per veure que al final... Exacte. I pel·lis també, que dius, que tinc tant per veure que no... Bé, i molt important també que TV3 segueixi apostant per les sèries, no? També perquè li surt molt bé, i això sempre ajuda a que hi hagi algú que hi confiï, no? Perquè, clar, si de lo que heu fet aquest camí, però fixa't quin camí ha fet abans Merlí o Polseres Vermelles, no? Vull dir que TV3 també sap triar molt bé el que fa i com ho fa. Sí, no, jo crec que TV3 en aquest sentit té molt criteri. I és una sort, jo em sento superafortunada que m'hagin obert la porta de la casa i estar allà perquè és una sort. Sobretot jo crec que surt això perquè hi ha molta qualitat professional aquí. Vull dir, jo crec que entre guionistes, directors, equip tècnic, no surt el que surt per casualitat. Saps què vull dir? Jo crec que hi ha darrere molta qualitat i molta il·lusió i moltes ganes de fer coses diferents. I a més s'aposta força per gent jove, com dèiem, i per cares relativament noves. Sí. Oi? Sobretot en les sèries noves, perquè amb els col·laborats hi havia una època en què deies, ostres, aquest actor l'he vist a tots els col·laborats de TV3. Però amb les produccions, amb les sèries, sí que tinc la sensació que TV3 aposta per gent diferent, per gent nova, arrisca més. Sí, en aquest cas, a vegades del que jo crec que ha sigut una gran aposta. Vull dir, cap de nosaltres érem cares conegudes aquí a TV3, a Catalunya, i de sobte és la prova que la gent, si li entra bé la història, ràpidament, no?, li agrada qui sigui que estigui interpretant. I res, ens sentim totes molt afortunades, la veritat. I ja d'aquesta segona temporada,
Vinga, alguna cosa, no? Sí. O què podem esperar de l'Anna? Ui, aviam. És que no puc fer gaires spoilers, perquè, clar... Ja ho sabem. No em deixen. Però, bueno, us puc dir que hi ha molta evolució. Ha passat un any i totes estem en un altre punt. Passen moltes coses. He de dir que és una temporada molt més... com la definiria? Hi ha molt més conflicte que la primera. Molt més dramàtica. Sí. Ja. Sí, passaran moltes coses inesperades i hi haurà molt de conflicte. Només puc dir això. I, a més, s'ha confirmat 2 actors, no?, d'aquesta segona temporada. Sí. Com és David Solans, sí? I David Selvas, ho dic bé? Ho diem bé? Sí, correcte. Molt bé. Doncs, Iria del Río, moltes gràcies per atendre'ns. Moltíssimes gràcies, Iria. I et seguirem vosaltres, veient. un plaer parlar amb vosaltres. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Bon dia, que vagi bé. Adéu. Doncs molt bé, no? Molt bé. Escolta, Laia, cada setmana ens portes un convidat, no? Sí, tant. Ens acabarem acostumant, no? A veure què portem per Nadal. A veure qui portem per Nadal. Per cert, comentar-ho, que no és ben bé de sèries, però que la Laia, que toca el tema de sèries i toca el tema esports, van comentar que un dels actors de La Casa de Papel va a veure la penya al Palau Olímpic. Sí, que és el Helsinki. Sí, que viu a Barcelona, però es veu que li agrada molt el bàsquet i ve molt cap aquí. No s'ho perd. Doncs, A cada partit està, que el veig. doncs hem d'intentar portar-lo aquí. Sí. Laia Martínez, gràcies. A vosaltres. Bon dia. Adéu. Buscas una lady en tu colchón, buscas una musa para que te dé placer, que te empotre. Solo quiere fama, pero somos pobres. Nunca viste el dictado que te marca el tiempo pasa, pero estás mintiendo. Entiéndeme, necesito espacio. No somos de arriba, pero estás abajo. La tía es más leve, aunque luego duele. Quiere limusina, pero no se puede.